Bona nit i benvinguts un dia més a Fem Via, un programa del Punt Avui Televisió en col·laboració amb l'Assemblea Nacional Catalana. La independència és una oportunitat per construir un país millor. L'objectiu d'aquest procés que viu Catalunya és aconseguir una societat més pròspera o cohesionada. Un dels temes claus sobre el que cal reflexionar és el món del treball. Models productius, atur, diàleg social, sindicalisme, salaris, pensions... El procés de transició nacional és una oportunitat col·lectiva per establir un nou contracte social. De totes aquestes qüestions, i amb només 25 minuts, en parlarem amb el treballòleg Josep Ginesta, que ens acompanya avui a partir del seu estudi Treball i Transició Nacional, una oportunitat. Bona nit, Josep. Molt bona nit. I gràcies per donar-nos aquesta oportunitat d'explicar una cosa tan complexa com el món del treball. Ho intentarem en 25 minuts. Ho intentarem. És complicat, una mica com estem ara i cap on volem anar. Mm-hmm. Una cosa molt important que en les teves xerrades i també en aquest estudi doncs queda molt clar. Si volem convèncer també doncs, a la gent, als indecisos, a la gent que té incerteses amb aquest procés, és explicar-los clarament cap on volem anar, quin model de país volem i, en aquest cas, quin model de treball. Quin model de treball volem, sí. Comencem una mica amb aquest tema. I fixi's, miri, ahir assistíem a una jornada històrica pel nostre país en la que representants del nostre Parlament anaven al Congrés dels Diputats a demanar tot un seguit de coses, bàsicament que tenen a veure amb el nostre procés, però hi ha una frase del senyor Rajoy que com a treballòleg que a mi em va sobtar especialment, no? I que lliga molt amb el concepte que hi ha al darrere d'aquest llibre, no? Fixi's, el senyor Rajoy en un moment determinat, referint-se a l'amor que té per Catalunya, deia doncs, que apreciava moltíssim l'especial amor al treball per part dels catalans i, a més, el concepte de la feina ben feta. No? Sí, ho va dir en català. Ho va dir en català, a més. Sí, sí. I, per tant, amor al treball, feina ben feta, com venia a dir-nos, d'alguna manera, que hi ha una lògica probablement diferent en relació al món del treball i en com a Catalunya es percep el món del treball de la resta de l'Estat, perquè ho va significar i ho va recalcar-ho. Fixi's, aquesta idea és molt important, perquè mentre ens diu això que ens reconeix una identitat pròpia en mercat de treball, una marca pròpia en quant a mercat de treball, per altra banda, se'ns neguen els instruments essencials per poder construir un mercat de treball eficient en paràmetres d'economia moderna, cosa que tenen països tan estranys com Dinamarca, Holanda, i molts altres països que tenen un mercat de treball probablement com el nostre o fins i tot més petit en alguns casos. No? I per tant, fixi's, ens reconeixen la singularitat, ens reconeixen una identitat específica relacionada amb el món del treball, però en canvi ens falten un seguit de recursos per poder construir-lo i construir, doncs, acabar fent un treball que sigui allò que està sent a les societats modernes. De fet, per què és important el treball? Doncs el treball és importantíssim perquè és l'instrument menys dolent que ha inventat la humanitat per distribuir la riquesa entre les persones, una cosa molt important. No només la riquesa material, sinó els valors, el valor del mèrit, de l'esforç, el reconeixement, són coses que estan molt lligades al món del treball. Si no som capaços de construir un mercat de treball i un món del treball que distribueixi la riquesa d'una manera raonable, d'una manera sensata, però a més determinats valors, estem fent una societat molt menys justa. Jo gairebé li diria una societat probablement injusta. No? Sí, sí. A més, el treball ens situa també a nosaltres com a individus a nivell sociològic també en el món. És clau, estar a l'atur és un drama perquè no tens ingressos, però òbviament també per poder-te relacionar amb tothom i com és molt important, és clau tot això. És clau i a més, fixi's, jo sóc dels que estic convençut que darrere del procés de transició, darrere del moviment i de l'auge del sobiranisme en el nostre país, no hi ha només un sentit identitari i el sobiranisme clàssic o l'independentisme clàssic que normalment acompanyava aquests processos, sinó que al darrere de l'auge del sobiranisme, i de fet ho veiem cada dia, hi ha l'exigència d'una societat saturada, estressada, que exigeix unes condicions diferents. És a dir, hi ha un conjunt de la població que dona suport en aquests moments al moviment sobiranista, des de les diferents plataformes que hi ha, cíviques totes i molt interessants totes, que el que venen a dir-nos és: volem un nou país per viure millor. I volem un nou país que no cometi els errors que s'han comès els últims anys per poder viure millor. En el fons el que estan dient és: volem un nou país per construir un nou contracte social. I aquesta és la gran fita que té aquest procés,
que acabi reeixint, jo sóc dels que estic convençut que passarà, però que acabi reeixint amb un model de societat diferent del que tenim, més justa i pensat en lògica del mercat de treball, que tingui un mercat de treball molt eficient, que distribueixi el treball d'una forma equitativa i la riquesa i les oportunitats i els compromisos i els deures i totes aquelles coses que involucrem al voltant del món del treball. Perfecte. Parlem una mica de model productiu, també. En quin moment ens trobem i cap on hem d'anar? Sí, quan mirem el moment on ens trobem, no podem negar que hi ha una crisi extraordinària que s'ha significat especialment amb el món del treball, perquè, per una banda, hi ha l'atur com a gran xacra d'aquesta crisi, però n'hi ha una altra derivada, que és que estem en un model de treball que és capaç de crear treballadors pobres. Sembla una paradoxa. Sembla una paradoxa perquè, diríem, aquell que tenia treball semblava que ja era un privilegiat i ja era un ric, no? Doncs en aquests moments estem creant treballadors pobres. De fet, es calcula que prop del 35% dels treballadors de l'estat espanyol serien pobres en paràmetres europeus. De forma que no és només el no treball les poques possibilitats d'accedir a un lloc de treball, sinó que a més parlem de que les condicions, com a mínim la retribució, el salari que tenen les persones quan treballen, els situa en paràmetres europeus amb una línia de pobresa, no? O per sota del llindar de la pobresa. No només això, sinó que ens trobem a més amb un efecte directe sobre l'economia de probablement el 80% del teixit productiu d'aquest país, que són petites i mitjanes empreses, no? Els salaris baixen, baixa el poder adquisitiu de les persones treballadores, però en canvi el preu dels serveis essencials, dels preus fixats per part de l'Estat i de les administracions, no baixa sinó que puja i el cost de la vida segueix pujant, amb la qual cosa es produeix una pinça important sobre el poder adquisitiu de les persones, que fa que quan el seu salari ja retallat o més baix el posem en la capacitat de compra, doncs és molt més petita, i això impacta en els comerços, impacta en moltes empreses que lògicament han vist molt minvades els seus calaixos, no? I la seva capacitat de poder generar recursos, no? Per fer front al seu dia a dia, no? Ser mileurista fa pocs anys era com una cosa pejorativa, i avui en dia ser mileurista és tenir un sou molt correcte, tal com estem. Sí. Per tant, és un drama, no? Sí, perquè ser mileurista voldria dir tenir una retribució prop dels 18.000 euros bruts, aproximadament, i això situat en paràmetres, en aquests moments situaria ja dins un molt, molt, molt a prop del salari mitjà del nostre país. Que són, a Catalunya, 22.000. Sí, el salari mitjà de Catalunya, 22.000. A Alemanya, 42.000. 42.000. Aquesta és una de les paradoxes. Fixi's, quan parlàvem de model productiu, la cosa més important que hem de fer com a país és decidir cap on volem anar. I aquí és on, a més, crec que hi ha un dels desencontres més importants en relació al que està fent Espanya. Miri, Espanya ha pres una decisió els últims anys de construir un mercat de treball de baix cost. Des d'un punt de vista conceptual en diem un mercat asiatitzat, no? Per què ha triat això? Doncs perquè sembla ser que arriben determinats missatges a Europa, missatges de que aquí treballem poc, treballàvem poc, cobràvem massa, fèiem migdiada, bé, tot un garbuix de coses al voltant de poca productivitat, però sobretot de preus alts i salaris alts. I Espanya, amb la reforma laboral de l'any 2012, va triar anar cap a un model de mercat de treball en el que fos possible rebaixar el preu del treball, rebaixar el cost de treball, generar fins i tot una bossa estructural d'atur important i de rotació important que fes que el mercat de l'oferta i la demanda del treball fes que la gent, quan accedeix a un lloc de treball, estigui disposada a accedir-hi a un preu més baix del que oferia, i això genera un model de mercat doncs determinat, no? Els models de treball de mercats asiatitzats són dolents per si mateixos? No. Miri, no són dolents en relació a la capacitat de compra que després tenen les persones treballadores un cop tenen el seu salari, no? Per tant, podria ser un mercat òptim si fossin capaços de produir una devaluació interna dels costos que fes que un salari raonable permetés tenir també una vida raonable, no? Cosa que no passa. No passa perquè, com vostè ha assenyalat, hi ha països que el tenen més alt, però quan anem a la banda baixa ens adonem que, per exemple, el salari mitjà de la Xina és de 2.000 euros a l'any. Amb això tampoc es pot competir. No es pot competir. Aquesta és la gran paradoxa. Ens intenten imposar un mercat de treball de baix cost quan la competitivitat per baixos costos a la resta del món és impensable. Xina, 2.300, però no només a la resta del món, sinó que dins de la pròpia Europa, comunitat europea, hi ha països amb uns salaris mitjans i mínims molt més baixos, de forma que competir amb Polònia, amb Bulgària, amb Txec i Eslovàquia, nosaltres no podem ja, perquè els salaris són molt més alts, i la devaluació interna que hauria de produir perquè fossin competitius també socialment és absolutament impensable. Per tant, cap a quin model hauríem d'anar, no?
doncs hauríem d'anar cap a un model de valor afegit, un model en el que no fos el preu del treball l'eix clau, sinó que fos la capacitat d'aprofitar geoestratègies per la ubicació on està, en aquest cas Catalunya, amb un port importantíssim i una capacitat d'interconnexió arreu d'Europa. La capacitat de generar compromisos al voltant de la productivitat i models en els que lògicament, el compromís no és només en la quantitat d'hores que jo treballo, sinó allò que seré capaç de produir. Un mercat en el que és capaç d'aprofitar el coneixement i transferir el coneixement generat a les seves universitats, i en el que la distinció no és per preu, sinó és per allò que més li afegeixes al producte, que el fa molt millor que en altres llocs. No? Partint d'una premissa, que en aquest món global no només podem ser bons, sinó que hem de ser molt bons. No podem ser només apuntar cap a ser els millors, sinó que hem de ser els millors. I, per tant, això significa sacrificis mutus per part de tothom, per part de qui organitza el treball, però per tant, també per part de qui el presta. Per tant, estem dient empreses i treballadors cap a construir models de treball molt eficients que acaben tenint com a royalty, com a allò que retorna la productivitat i qualitat, no? I li poso un exemple. Miri, quan Nissan, per exemple, a la Zona Franca negocien condicions de treball, i això ho explica molt bé el director de la planta, no negocien salaris més baixos o més alts. Quan seuen a la taula amb el seu comitè d'empresa, no negocien a veure qui s'emporta la part més gran del pastís, sinó el que negocien és com competiran amb els seus competidors globals. Sí. I els competidors de la planta de Nissan a Barcelona no és ni Seat, ni Renault, ni cap altra marca, no. Són les altres plantes de Nissan arreu del món. Què es negocia en aquesta taula? Es negocia productivitat i es negocia el resultat d'allò que faran. Per què? Perquè a major productivitat i a major capacitat de donar resposta a la seva marca, més possibilitats de que vinguin noves línies i nous vehicles a fabricar-se a Barcelona. No? Això ha passat a Nissan, ha passat a Seat, i ha significat una cosa molt important, que després, a més, desgasta a tothom en general, que significa acceptar que produirem més, acceptar que produirem millor i no sempre en millors condicions de les que teníem. No? I per tant significa que tothom ha de saber renunciar una mica, no? I compartir els sacrificis. Aquí estem parlant de també concertació social, diàleg social, amb els agents socials, i aquí entren els sindicats. M'agradaria que hi entressin perquè és un tema molt important. Sí. Realment els sindicats és una eina fonamental. Essencial. Estem ara en un moment clau on ells tenen molta responsabilitat, però hi ha un cert descrèdit i a més doncs, tenen un número d'afiliats, almenys el que és Espanya i aquí Catalunya, que no es correspon amb altres models de sindicats. No? Sí, sí. Miri, de fet, tots els models que se'n surten, se n'estan sortint de la crisi i tots els països que considerem molt competitius, tots tenen un model de relacions laborals en el que la concertació social forma una part important del seu nucli, no?, del dia a dia. I fixi's, és cert, a Espanya tenim, l'estat espanyol té una paradoxa, la paradoxa sindical, que és que mentre que les condicions de treball que té un treballador en la seva empresa, diríem, tenen una verticalitat del 90%, i m'explico això el que significa, que el 90% de les condicions de treball que tenim en el nostre lloc de treball provenen de coses que han negociat els sindicats. I, per tant, una part importantíssima de tot allò que tenim quan treballem. El 90%. Sí, sí, sí. Això és una verticalitat molt important que la resta d'Europa tenim de la més alta. No? Però, en canvi, per altra banda, ens adonem que l'afiliació sindical està ratllant el 15-16%, depèn de com la mirem i dels anys que la mirem. No? Que, lògicament, està molt per sota de l'afiliació sindical que hi ha en altres països d'Europa, que està en el 75-80% en alguns casos. No és de les més baixes, però sí que és baixa en comparació amb la capacitat d'incidir en el dia a dia de les nostres vides, en el món del treball que tenen els sindicats. Això produeix una paradoxa molt important, que és que necessitem una massa crítica sindical molt important per donar resposta a allò que després s'acaba negociant. I més després de la reforma laboral. La reforma laboral el que ha fet és atomitzar molt els conflictes laborals en el si de les empreses, aglaons cada vegada més petits i aglaons més avall d'empreses més petites, i això obliga a que la concertació social, o com a mínim l'acció sindical, se situï en esglaons més avall per poder acordar condicions i per poder ajustar les condicions de treball al si de les empreses. No? I aquesta és la gran paradoxa i el gran error que prové del model sindical del nostre país. Un model en el que, per una banda, s'incentiva l'existència de sindicats, però s'incentiva des d'un punt de vista baix, neutral, i, en canvi, la possibilitat de tots els treballadors d'accedir a les condicions de treball amb independència de la seva afiliació o no. Quins models hi ha en altres països? Mira, hi ha dos grans models. Un, el que només els treballadors afiliats
només els afiliats reben els drets que negocia el sindicat, que és un model, és a dir, no et surt de franc tenir un dret en el món del treball, si no t'afilies no el tens. I n'hi ha un altre, més agressiu, si em permet, que és que per poder tenir un contracte de treball t'has d'afiliar a un sindicat, que això significa, diríem, l'afiliació sindical. És com una obligació, no? Una obligació. Per què aquest model? Doncs perquè el món de les relacions laborals sempre es construeix, i ho expliquen les economies competitives d'Europa, es construeix a partir de la concertació, i del compromís de tots, no? Amb models molt transparents, molt oberts, de molta coparticipació i cogestió en les coses importants que afecten a l'estratègia de l'empresa, i això només s'aconsegueix si aconsegueixes una massa crítica important en el món dels sindicats. De fet, els sindicats, igual que en el món de la política, estan patint una erosió en la seva credibilitat, però que és una erosió que prové també de l'escenari en el que estem de moltes incerteses, no? Igual que la política també té les seves, no? Però només qui imagina el món de la política sense els partits polítics o instruments d'aquest tipus pot imaginar el món del treball sense els sindicats, no? Seria com treure-li part de la democràcia a la política, no? Per dir-ho d'alguna manera. Amb els sindicats ja has tingut contacte, perquè algunes de les xerrades o algunes de les presentacions d'aquest estudi, d'aquest llibre, les has fet també, per exemple, amb el Josep Maria Álvarez, de la UGT, o el Joan Carles Gallego. Quan parles d'aquests temes amb ells, ells volen canviar aquest model també? Creuen que estem davant d'una gran oportunitat per canviar les coses? Sí. Cal dir que ells s'han posicionat molt favorablement a la consulta, al dret a decidir, no? Sí, ells aposten a decidir, ells aposten obertament pel dret a decidir, diríem, des del punt de vista de la qualitat democràtica, però també per la capacitat de poder decidir cap a quin model volem anar. De fet, una de les característiques que té el mercat de treball català és que mentre en altres llocs, a l'estat espanyol, per exemple, diríem, entre patronal i sindicats no hi havia capacitat d'arribar a acords, o bé, a través del govern, no hi havia capacitat d'arribar a acords tripartits, a Catalunya s'ha arribat històricament a acords importants, malgrat la situació entre sindicats, patronals i el govern. I, de fet, fa escassos dies s'ha arribat a un acord també importantíssim pel nostre país en aquests moments, no? Un acord de concertació i de continuar obert amb el diàleg social permanent, no? Per una mica construir tota aquesta base, no? Això és una característica del mercat de treball català, i no només això, sinó que en la cultura tant de Comissions Obreres com d'UGT existeix el concepte del marc català de relacions laborals, i tradicionalment s'han arribat a acords específics o característics de Catalunya que intentaven donar-hi una mica, vestir-ho, no? Sobretot per aquesta lògica de que la concertació territorialitzada acaba sent molt més eficient, no? Perquè els mercats de treball, i ho va dir ahir el senyor Rajoy, poden ser diferents, no? Singularitzats, no? Per una manera. Un altre tema, perquè si no ens quedarem sense temps, el tema de les pensions. Sé que has fet algunes xerrades també les pensions a la Catalunya independent. Hi va haver tot aquell discurs de la por en diferents temes. Un dels temes era les pensions, que em sembla que fins i tot la presidenta del Partit Popular Català se n'anava a les residències o als hospitals a parlar amb la gent gran i dir-los que patissin pel tema de les pensions en una Catalunya independent. Sí, miri, amb el tema de les pensions, dues idees fonamentals. La primera és que un estat, en aquests moments, a l'Europa moderna, no pot subsistir sense un sistema de pensions. N'hi ha d'haver-n'hi un, perquè es calcula que prop del 20% de la riquesa la genera els sistemes de pensions, i per tant és absolutament necessari. I el nostre país, el nou país, no pot ser aliè a aquesta realitat i necessita un sistema de pensions per ser just, no? La solidaritat entre generacions, la recompensa a l'esforç, la recompensa a una vida de treball, etcètera, etcètera, no? Però, a més, el mercat de treball català té una taxa d'activitat suficientment alta en períodes d'estabilitat econòmica com per fer viable un model de pensions de repartiment. I aquests són el que diuen tots els estudis. No només això, sinó que el fons de reserva de les pensions que hi ha en aquests moments a l'estat espanyol, que es calculava a prop de 66.000 euros i ara pot estar rondant prop dels 60.000, gairebé el 30% d'aquest fons de reserva és dels excedents que han donat les pensions catalanes. És a dir, el model de pensions català, sempre i quan ajustéssim les coses que s'hagin d'ajustar, perquè si hi ha molta gent a l'atur, doncs no pots fer front a determinada quantitat de despeses, i has d'ajustar-ho en funció de les circumstàncies, seria tècnicament viable, sobretot partint de la premissa que hi ha una major taxa d'activitat, que és el que necessita un sistema de pensions. Què pot passar l'endemà? Si tot això tira endavant i acabem separant-nos d'Espanya i acabem construint un nou país, que haurem de pensar com dividim el sistema de pensions català i l'espanyol. I aquí qui té el problema no és Catalunya.
El problema el tindrà Espanya, i li explico molt ràpidament per què. Miri, les obligacions en matèria de pensions són drets subjectius, són drets a les persones. I qui està garantint les pensions dels pensionistes catalans és l'Estat espanyol. Això vol dir que a l'endemà de constituir un nou país no es perdria automàticament el dret del pensionista català a rebre les pensions de l'Estat espanyol. Clar, això lògicament provocaria un dalt a baix en el sistema de pensions espanyol que es convertiria en inviable. Clar. I això forçaria la següent situació, que és que necessàriament Espanya, miri, no sé si pel deute Catalunya i Espanya es posaran d'acord, no?, per aquest bilió d'euros, no? Però pel sistema de pensions segur que ens haurem de seure, s'hi posarà ràpid, perquè si no, no podrà ser viable el seu sistema i ens ho haurem de repartir, no? Perfecte. Volia acabar amb una cosa que em sembla que també surt en les presentacions del llibre, quan es parla de cooperació, ajuda mútua, que són temes transcendentals. Hem estat parlant aquí d'aquest acord, de poder tirar endavant, i que va relacionat una mica també amb aquest col·lectiu que som, doncs, el poble català, que s'està ajuntant, que està fent molts actes, també sobretot des de l'Assemblea Nacional, via catalana, per poder arribar a la independència. Per poder arribar a crear un bon model de treball, expliques una espècie de la faula. No? La faula del Kropotkin. Sí, és una faula que explicava la rectora, la Imma Tovella, rectora de la UOC, que sempre ens deia, com més viatjo pel món, més m'adono que només se'n sortiran aquells que siguin cooperatius. No? I el Kropotkin, que té un llibre que parla de l'ajuda mútua, després va ser un teòric del món de l'anarquisme, no? S'utilitza fins i tot en gestió empresarial, no?, el seu concepte. Explica que, en contraposició a la idea de l'evolució de les espècies, en la que és la llei del més fort i la llei del que el més fort guanya, i per tant és el que s'avança tot i els, sí, que no som, els que són dèbils no subsisteixen, contra aquesta idea que pot servir en el món de la riquesa o de l'exuberància de la selva, ell contraposava la idea dels molts anys que va passar a la sabana russa, diríem, destinat allà com a militar, a més, en el que deia que, i a més era biòleg, i per tant, des d'un punt de vista científic, ell deia que només subsistia en els territoris on hi ha poca capacitat o poca riquesa des de la cooperació, i només des de la cooperació intraespecífica entre espècies era possible que la vida existís en un lloc tan inhòspit com la sabana. No? Mm-hmm. Aquesta idea, portada al nostre procés i el nostre avui, doncs, en un moment en què hi ha una crisi importantíssima que ataca directament a les oportunitats de les persones, a la capacitat d'inserir-se en el món del treball, a les empreses, al calaix del botiguer, al calaix del gran empresari, a l'Estat, als pensionistes, que ens afecta a tots, és un lloc prou inhòspit, diríem, en el que aquesta idea l'hem d'extrapolar, no? I amb la cooperació i l'ajuda mútua entre tots és com ens en sortirem, no? I més amb un repte tan important com el de construir un nou país, que volem que sigui més just per tothom, no? Perfecte, doncs estem acabant ja, però et faré una petita trampa, que és que tot aquest tema també laboral va molt relacionat amb els horaris, sí, i em sembla que ets impulsor també d'una proposta que es diu Ara és l'hora, o és una iniciativa, sí, per la reforma horària. Sí. Tenim un minutet, un parell, sí, de minutets, perquè ens facis un apunt. Sí. Això també entra dins de, ja que estem construint un nou país i estem, sí, fent propostes, aquesta és una proposta important que ja fa uns mesos que se n'està parlant. Sí, no? I a més és una oportunitat, ja que construïm un nou país, fem un país que tingui l'horari que té la resta del món, sí, que, sí, és un horari lligat amb les condicions del moment, és a dir, lligat a la llum solar, i que té a veure amb anar a treballar d'hora, sortir d'hora i tenir un espai de temps que el puguis destinar a fer una cosa tan important com fer més fèrtil la teva vida social i més activa, no? I lògicament donar més joc en aquesta part de la cooperació i l'ajuda mútua i la col·laboració entre tots. No? Perfecte, doncs estarem pendents també d'aquesta iniciativa. Perdó, moltes gràcies per acompanyar-nos. Treball... Mare de Déu, estic que porto un parell de setmanes encara arrossegant aquell canvi de clima que hi va haver. Treball i transició nacional, una oportunitat, del Josep Ginesta. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos al programa. Gràcies a vosaltres. Nosaltres ens acomiadem i, com sempre, demà tornem aquí a 2:15 fent via al Punt Avui Televisió.